On has estat? He estat a la Universitat Radboud, una universitat holandesa que està a la ciutat de Nimega. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? Participar en un staff week que girava al voltant de la internacionalització a les universitats i recollir idees de cara a millorar el servei que oferim als estudiants internacionals de la UPF. Com vas preparar la teva estada? Doncs en primer lloc vaig pensar molt bé què és el que volia fer i trobar una universitat que em servís per desenvolupar el meu projecte. Després vaig intercanviar forces correus amb la universitat i a poc a poc va anar creixent i tancant-se la proposta. Quines activitats de l'estada destacaries? L'estada en el seu conjunt va ser molt interessant. Em va permetre fer immersió lingüística, conèixer en primera persona una universitat amb la que tenim intercanvi d'estudiants cada any. Però destaco una cosa i és el fet d'haver participat en un staff week que està directament relacionada amb la feina que jo faig. En aquest cas girava al voltant de la internacionalització i em va permetre intercanviar i recollir moltes idees alhora que conèixer 44 persones que formaven part del grup i que com jo treballen en l'oficina internacional d'una universitat. Què és el que més t'ha sorprès? El que més m'ha sorprès és l'organització, és com ens van rebre de manera entusiasta tots els dies, amb molta energia i moltes activitats molt ben programades. I a més, també m'ha sorprès veure com els col·legues de les altres universitats viatgen molt. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? El que aconsello és dur-ho tot molt tancat des d'aquí, perquè un cop allà has de tenir temps de trobar-te amb qui t'has de trobar, de fer tot el que t'has proposat, i a més d'incorporar noves activitats o trobades que puguin sorgir durant el viatge.